I bé, tempestes d'arena, rescats de persones, pluja, condicions adverses en la recta final de la construcció del temple al Festival Burning Man a Nevada. L'arquitecte valencià Miguel Arraiz ens ha contat l'odissea viscuda que ha acabat amb final feliç. Això sí, la Gran Roca Negra ja és un punt de peregrinatge obligatori i emociona els visitants per la seva innovació. Només al Burning Man poden servir sopars en un bar retro mentre acaben el temple. Eixa gran roca negra que Miguel Arraiz va somiar fa mesos. Fins dissabte tot anava com la seda, però la tempesta d'arena més gran de la història del festival també volia participar en la festa. Vientos de más de 100 kilómetros por hora y además vino de repente, en menos de 15 minutos nos tuvimos que refugiar en el camión de las herramientas, con una cuerda que tenemos de unos 100 metros y con una bocina, y vamos, salió un equipo como de rescate a intentar rescatar gente. Però després de 20 dies al desert, el temple d'Arraiz és una realitat. Fet tot amb voluntaris i al seu cor un vòrtex de vareta de cedre amb celler i faller, del qual parla tot el món. Centro de toda esta pieza de madera negra que es súper pesada, y de repente cuando entras al centro del templo pues te encuentras un elemento tan ligero que te conecta con el cielo. Ara està obert 24 hores per als 80.000 residents d'esta ciutat efímera. Miguel hi acaba d'estar minuts abans d'esta entrevista. He ido y en estos momentos habría unas 300 personas. Te encuentras desde 2 personas abrazadas llorando, gente en las esquinas escribiendo pequeñas notas, un par de vestidos de novia. Es bonito porque la gente empieza a hablar unos con otros sin conocerse. Els clevills deixen passar la llum i les emocions que es viuen a l'interior, però com tot en esta ciutat, té les hores comptades. Y solamente habrá un momento cuando esas grietas serán recubiertas de oro, como la técnica del kintsugi, que es cuando quememos el templo. Avui és la reunió de seguretat per a coordinar la crema. Les 140 tones de fusta han d'estar en terra en 45 minuts. És l'últim repte per a Arraiz, clímax absolut de la seva aventura al desert. I ara ja de seguida als esports amb Amàlia Ceba.